El virus ha impedit que jo pugui veure els meus amics de l'altra classe i ens ha impedit estar junts bastant. Per culpa del Covid no hem pogut quedar amb els nostres amics com per quedar-nos a dormir, ni per jugar i quedar-se molt de rato, quedar-se a dinar. Voldria tirar la mascareta i com no em puc barrejar amb els de l'altra classe, no puc jugar amb les meves amigues i això de la distància entre classe i classe no m'agrada. Una mica per culpa del Covid no hem pogut estar amb nens de l'altra classe, com amb amics de l'altra classe, i a l'hora del pati o per les tardes no hem pogut quedar perquè són diferents grups bombolla. Doncs els hi ha afectat a nivell de rutines, tant aquí a l'escola com a casa. Els hi ha afectat a nivell emocional, perquè es veuen nens que, per exemple, a l'hora d'esmorzar, que s'han de treure la mascareta, és un moment de patiment per ells. Després també a nivell relacional molt, perquè al crear grups bombolla, doncs, clar, no es poden relacionar amb companys que altres cursos havien anat i havien compartit activitats i joc. I aleshores, els troben a faltar, no? L'escola, a nivell social, té un paper importantíssim, que és el paper de procurar mantenir la igualtat d'oportunitats. Quan tanquem les escoles, el que fem és augmentar encara més les desigualtats socials. Per tant, mantenir les escoles obertes sempre ha estat una prioritat absoluta, perquè sabem tot allò que comporta. Alguns estudis fins i tot ens han arribat a posar de relleu que el tancament escolar, per experiències que hi ha hagut en països en els que hi ha hagut vagues indefinides, per exemple, acaba tinguent una afectació en l'esperança de vida dels infants. Tot i les dificultats que suposi a nivell logístic, els docents han hagut de fer un superesforç perquè els horaris estan canviats, han de fer pati cada dia, quan abans doncs, potser feien un dia a la setmana, el que implica no poder barrejar grups. Tots els inconvenients no són res en comparació amb el fet de tenir les escoles obertes. O sigui, la cara d'un infant quan pot venir a l'escola, quan pot xerrar, quan pot compartir, quan pot estar aquí a l'aula, no té res a veure amb tenir-lo a casa. Per tant, nosaltres, el que sigui per poder mantenir les escoles obertes. I el moment en què vam saber que l'escola havia de tancar va ser, per una banda, un daltabaix, per una altra banda, era com una mica esperat, perquè altres escoles d'Europa doncs, estaven tancant. Però nosaltres ens vam anar adaptant, vam anar millorant. Al principi realment no teníem establert un pla virtual, ara sí que ja el tenim, per quan un grup es confina. Els equips directius ens anàvem reunint contínuament, nosaltres, amb les diferents etapes i també amb les famílies, per rebre el feedback de com estaven a casa. I tot això ho vam anar polint i vam donar molta importància a tota la part tutorial i emocional. Òbviament l'acadèmica és molt important, però vam creure que era una situació doncs, com molt extrema, torno a dir-ho, cada família ho vivia d'una situació diversa. Nosaltres aquí a l'escola fem tallers que els fèiem setmanalment i aquest any vam decidir ja a principi de curs, quan preparàvem el curs escolar, decidir fer-los quinzenalment per poder fer un treball tutorial més intens. I llavors hem fet activitats des d'enviar una carta al nostre jo confinat de l'any passat, a donar agraïments als sanitaris en èpoques que venien onades, hem hagut de parlar de les vacunes, per exemple, i treure molt i conversar molt d'allò que anem sentint, de com ens fa sentir tota aquesta situació. Clar, penseu que els nens durant el curs hi han hagut moments que no han pogut fer extraescolars, per allò és una rutina que amb ells els hi trencava. No és com l'adult que no pot anar al gimnàs, per ells també és salut, no, fer extraescolars. I clar, tot això han estat hores sobretot de molta conversa i d'intercanviar, veure que també hi ha companys que pateixen les mateixes coses que nosaltres i veure que compartim patiments, això doncs, els alleugeix, no?, d'alguna manera, també. Hem notat que els infants comencen a estar una mica cansats i desmoralitzats. Són molt responsables i ho accepten tot, però realment suposo que ens ha passat a tots, als adults també, ho entomes doncs, amb molta energia. T'adaptes a la situació perquè saps que ho has de fer, perquè estem parlant d'un tema de salut, però realment no acabes de veure aquest final, no? Un episodi doncs, tan dur a tots nivells com el que hem viscut pot deixar seqüeles a tothom, als infants, als joves, als adults, seqüeles que
gairebé, no? En molts casos seran reversibles quan ens referim, no? De seqüeles més de, del pla emocional. Però vaja, segur que totes aquestes incerteses que hem hagut de gestionar i que encara gestionem en el dia a dia, aquests dols que comentàvem abans pel fet de que se'ns puguin haver mort persones estimades o persones molt properes, tot això de ben segur, no? Que en els infants doncs, també ha pogut deixar la seva empremta. Per això fèiem referència, no? A la importància de respondre preguntes, no? A vegades tendim a sobreprotegir, a no voler explicar-ho tot, però al final quan tu deixes un interrogant en un infant que t'ha fet una pregunta, és probable que la resposta que es doni ell mateix o ella mateixa sigui d'alguna manera molt pitjor que la realitat, per dir-ho entre cometes. Per tant, és bo poder respondre totes les preguntes i poder-ho fer, com dèiem, amb un llenguatge adequat i amb una manera de fer-ho comprensible a cada edat.